Bon dia, soc Nayeli Condori i ara us presentaré l'aplicació Book Creator, l'app per poder crear llibres. Començarem obrint l'aplicació. Al principi de tot ens encontrarem un llibre anomenat Breve Tutorial, però no el prestarem molta atenció. Si li donem el requadre taronja, trobarem tots els formats de l'aplicació. Si li donem donde ha assenyalat, podrem editar el títol i l'autor. Una vegada obert el llibre, encontrarem la coberta i podrem donar-li a pàgines on podrem donar-li a editar i podrem editar les pàgines, la posició, copiar i eliminar. Per poder tornar, li donarem a la coberta o alguna pàgina. Si li donem al signe més, podrem posar coses al nostre llibre. Per exemple, li podem posar fotos. També podrem dibuixar en la pàgina. I a més li podem posar emoji. També li podrem agregar textos. Una vegada tinguem el text, el podrem editar amb l'icon ressaltat. Podrem fer el text més gran, el podrem ressaltar en negreta, fer-lo cursiva i subratllar-lo. A més, podrem elegir la font que més vulguem. Canvia el color de la lletra, del fons, posar-li sombra i alinear el text. Si li donem a més opcions, trobarem formes. Ens poden servir com, per exemple, poder ressaltar el text o les imatges. Podrem editar el color, la vora i el color d'aquesta i el gruix també. Quan tenim dues formes, podem posar una davant l'altra amb la i encerclada. Per poder canviar el disseny de la coberta, només hem de donar-li a la i encerclada. Allí trobarem molts de colors o diferents categories. Per exemple, la de còmic. Vores. Diferents tipus de papers. Dissenys. I per finalitzar, textures.
Aquest ha sigut el tutorial de Book Creator. Gràcies per escoltar i adeu. To the chorus.